Benvinguts! La pandèmia ens va obligar l'any passat a cancel·lar les jornades de cultura popular, encara que la tecnologia ens permet continuar-les en un format diferent. Les jornades estan organitzades per la Federació de Colles de Ball i Cultura Popular d'Eivissa i Formentera, amb la col·laboració del Consell d'Eivissa i enguany també amb entitats com per exemple l'Institut d'Estudis Baleàrics o aquest any la Cofreria de Pescadors d'Eivissa. La 20a edició es titula De la mà cap a la mà. Dins les jornades de cultura popular continuem amb Flor de l'Agnolo. Ens parlarà sobre crisi climàtica, residus i la mà, de l'era del plàstic a una nova cultura de la reutilització. Flor és socioambientòloga, llicenciada en Ciències Ambientals per la Universitat d'Alcalà. Dins l'àmbit professional imparteix classes de biologia i també està molt lligada, per exemple, a entitats com l'Aliança Mar Blava, que lluita contra les prospeccions a la Mediterrània. A més, col·labora amb altres moviments com el Movimiento Eivissa i Formentera sense plàstics. Bona tarda a tothom, moltes gràcies per estar aquí. Estic molt contenta d'estar avui a les jornades de la Mar cap a la Mar. Moltes gràcies a la Federació de Colles per la seva convidada. I avui m'agradaria molt explicar tota la situació en la que se troba la Terra, aquesta situació que tenim d'emergència climàtica, la problemàtica dels residus i de la societat de consum, i també parlarem de la problemàtica, però molt important, parlarem de totes les solucions. I començarem amb una primera part parlant d'una miqueta d'història, per què hem arribat fins a aquest punt i per què hem arribat a aquesta situació d'emergència del clima. Com tothom sap, el planeta Terra més o menys ha viscut en equilibri fins que hem començat a cremar grans quantitats de combustibles fòssils com el petroli i el carbó. I això va començar a finals del segle XVIII i va començar el desequilibri del planeta que tenim ara. Les revolucions industrials, tant la primera com la segona, a partir de finals del segle XVIII, va ser el canvi més important que va sofrir el planeta Terra des del Neolític. Tot va canviar d'una societat basada en l'agricultura a una societat basada més industrial, més urbana i molt mecanitzada, basada bàsicament als combustibles fòssils. És a dir, el petroli i el carbó venen a canviar absolutament el món i és el canvi més gran des del Neolític. La primera revolució industrial. La primera revolució industrial, com sabem tots, el carbó va ser el protagonista i l'invent més important va ser la locomotora. La segona revolució industrial ja van començar a treure petroli, es va descobrir el petroli i van començar a consumir encara més energia i l'invent més important va ser l'automoció, el motor de combustió interna. A la segona revolució industrial inicia aquesta era del petroli que acabem de comentar i començam a fer servir l'electricitat, a produir electricitat. Es desenvolupa la indústria química, es produeixen fertilitzants, explosius, tints i tot associat al petroli. Molt important, s'amplien molt les vies fèrries i s'aplica màquina de vapor al transport marítim. I aquí en aquesta foto podem veure el buque Ciudad de Ibiza de l'any 1932, que funcionava amb carbó. I què és el que passa quan començam a cremar el carbó, el petroli i el gas? És a dir, tots aquests combustibles fòssils? El que fem, com també sabem molt bé, és contaminar l'aire que estem respirant amb CO2, és a dir, diòxid de carboni, òxids de nitrogen i òxids de sofre i també de partícules en suspensió. Tot això fa que la salut de les persones i també, evidentment, la salut del medi ambient es comenci a ser afectada. I quina diferència tenim entre l'efecte hivernacle i el canvi climàtic? Perquè l'efecte hivernacle, que tothom hem sentit parlar, és un efecte que fa que el planeta Terra tingui una temperatura mitjana de 15 graus.
Si no hi haguera aquest efecte hivernacle gràcies a les partícules de CO2 que estan a l'atmosfera, el nostre planeta estiria a menys 18 graus de temperatura mitjana, el qual no seria una temperatura molt adient per la vida que tenim. Per això diem que el CO2 en quantitats normals fa com de flaçada del planeta. Però què passa? El que hem fet amb cremant el carbó i el petroli ha estat augmentar moltíssim aquestes quantitats de CO2 i augmentar moltíssim aquest escalfament del nostre planeta. L'efecte hivernacle ja no és el bo per mantenir el planeta a una temperatura ideal, sinó ja és una temperatura que comença a pujar, a pujar i a pujar. Ja no és una flaçada, sinó és una flaçada molt gruixuda que provoca el que diem canvi climàtic. Aquesta és una gràfica de quan es va començar a registrar les temperatures al món des del 1850 fins unes prediccions al 2025. Vegeu que aquesta gràfica, des de finals del segle XIX, veiem com comencen a pujar les temperatures i cada volta van pujant més. I de fet, de moment, les prediccions és que seguirà pujant. I què va passar com a molt important a principis del segle XX? Bueno, doncs que se va inventar el plàstic. En el 1907, Leo Baekeland va sintetitzar el primer plàstic conegut com baquelita en honor al seu llinatge. Què va començar? Comença aquesta era del plàstic i el plàstic comença a estar present a les nostres vides a tot arreu. És molt pràctic, és molt barat i multifuncional. I a la vegada que apareix aquest material tan útil, començam a tenir un greu problema amb el plàstic en el planeta. I aquí veiem com els tàpers de plàstic als principis del segle XX van ser un èxit total perquè eren molt pràctics. I en aquell moment ja canviam el senalló per una bossa de plàstic. És molt més barat, molt més pràctic i molt, molt barat. Quin és el problema? Com podem enfocar el problema de la crisi climàtica? Hi ha un panel intergovernamental de persones expertes en canvi climàtic, es diu, les sigles en anglès, IPCC. Ha publicat ja 5 informes explicant l'emergència climàtica en la que ens trobam. El que diuen aquests informes que parlen del canvi climàtic és que el planeta Terra no hauria de sobrepassar mai un augment de 1,5 graus més respecte abans de les revolucions industrials. És a dir, la temperatura mitjana del planeta no hauria de superar més 1,5 graus respecte a l'època preindustrial i mai de superior a 2 graus de temperatura. I què passa quan comença a augmentar aquesta temperatura del planeta? Segons l'Organització Mundial de Meteorologia, el 2009 va ser un any especialment excepcional en fenòmenos atmosfèrics adversos, com les glaceres i els pols s'estan fonent cada volta més ràpid. En 2019 el nivell de la mar va estar més alt que mai. La temperatura de la mar el 2019 a nivell mundial va bater el seu rècord i, com també sabem molt bé, els ecosistemes marins s'estan deteriorant. La temperatura mundial del planeta ja és 1,1 graus més alta respecte a la temperatura mitjana abans de les revolucions industrials. I cada volta estan patint més ones de calor, més incendis, més inundacions i més ciclons. I amb aquest escalfament global també estan proliferant malalties que són habituals als climes tropicals però que a les nostres latituds no. Però ara aquestes malalties de climes tropicals estan també sent en latituds més templades.
Això és el que va dir el secretari general de l'Organització Mundial de Meteorologia, que el 2019 no s'havia vist encara cap indicador atmosfèric de control de la temperatura respecte a l'Acord de París, del que parlarem una miqueta més endavant. Què passa amb les illes, les nostres illes i el canvi climàtic? Les nostres illes i les illes de tot el món són molt vulnerables al canvi climàtic. Per què? Perquè patim amb el canvi climàtic un major increment de la temperatura mitjana, disminueix la precipitació mitjana anual, però aquesta ocorreix de forma més extrema, és a dir, amb pluges torrencials. També patirem més zones de calor i més temporals. I tots aquests riscos són molt importants davant de la gestió de la nostra aigua, el nostre territori, el turisme i la salut. I aquí tenim un exemple molt clar de l'any passat, de gener 2020, quan el temporal Glòria es va deixar aquestes imatges a Mallorca, Porto Colom, on les zones passaven per damunt dels edificis. I ara imagineu-vos què passarà si seguim escalfant el planeta en 80 anys. Hi ha un visor d'escenaris de canvi climàtic del Ministeri de Transició Ecològica, del MITECO, que ha elaborat amb les dades del panel internacional de persones expertes en canvi climàtic aquestes prediccions. I aquí tenim Eivissa i Formentera, que com podeu veure, tant el sud de l'illa d'Eivissa com el nord de l'illa de Formentera quedaran davall de l'aigua en 80 anys si no fem cap canvi. Les salines quedarien com dues muntanyes aïllades i el nord de Formentera desapareixeria davall de l'aigua. I mentrestant passa tot això, mentrestant seguim escalfant el nostre planeta i passa tot el que acabem d'explicar, els governants segueixen amb l'aigua al coll, inclús més a dalt, debatint i parlant del canvi climàtic, què és el que hem de fer, què és el que no hem de fer, i mentrestant l'aigua segueix pujant i les illes serem les més afectades. Això és una escultura que es pot trobar a Berlín. I quines solucions trobam a la crisi climàtica? Les solucions més importants han estat els ODS, que se diuen, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, que es varen acordar el 2015 per part de la ONU. Es diu, per això, Agenda 2030. Què és aquesta Agenda 2030? És un compromís universal per posar fi a la pobresa, protegir el planeta i donar pau i prosperitat a tothom sense deixar a ningú enrere. Aquí estem parlant dels països més pobres, de les persones més desfavorides. Són 17 objectius i que estan tots interrelacionats uns amb altres. Quins són els objectius de desenvolupament sostenible que més ens importen per el que us estic contant avui? El 12, el 13, el 14. El 12 parlam de producció i consum responsable, més anant cap a una economia circular. L'objectiu 13 parla d'acció pel clima, és a dir, totes les accions necessàries per mitigar tots els efectes que estan fent que el nostre clima estigui canviant. I també l'objectiu 14 és la protecció de la vida submarina. Altres solucions a la crisi climàtica, a part d'aquestes bones intencions dels objectius de desenvolupament sostenible, són les conferències sobre canvi climàtic, que es diuen COP. Les conferències del canvi climàtic es van crear el 1992 a la Cimera de Rio, molt coneguda, i després, el 95, es va celebrar la primera conferència de canvi climàtic a Berlín. La darrera va ser l'any passat a Madrid i la propera serà l'any que ve, enguany, al novembre, a Glasgow. La del 2020 se va cancel·lar per causa del coronavirus. I què és
la cosa més important d'aquestes conferències? Doncs l'Acord de París, el 2015, es va arribar a un acord vinculant, és a dir, d'obligat compliment, perquè tots els països signats, que en aquell moment estava també Xina i Estats Units, tingueren un compromís ferm en baixar les seves emissions de CO2. Això va ser un hito, una cosa molt important que es va aconseguir. Són aquests 195 països que varen signar i aquest acord de París, com he dit, és un pla d'acció mundial per limitar l'escalfament del nostre planeta. I una altra volta repetim la dada i el número que és molt important. Mai sobrepassar 1,5 graus d'augment de temperatura mitjana del planeta respecte a l'època preindustrial. I sempre mantenint-nos davall dels 2 graus. Això és el que deia l'Acord de París. Aquests objectius obligatoris i vinculants que es van posar a l'Acord de París es va dir que es revisarien cada 5 anys. Ara tocaria revisar aquests objectius, a veure si s'ha complit la davallada de CO2 o no, a Glasgow al novembre d'enguany. Què és el que s'ha vist ja? Doncs que després de 5 anys, al 2020, aquestes emissions no han baixat, sinó que han seguit augmentant, el qual no és una bona notícia, però sí que és una bona notícia que tota la producció d'energia neta al planeta sí que està millorant i sembla que anem per bon camí. Doncs aquest és l'objectiu de la COP25, és a dir, de la COP de l'any passat, que hem de reduir anualment un 7,6% de les emissions de CO2 durant aquesta dècada en la que ja estem, per poder mantenir-nos davall d'aquests 1,5 graus centígrads d'augment. I aquí tenim una foto d'unes plaques solars que estan a la seu del Consell d'Eivissa. I també volia comentar persones molt importants, com pot ser el Papa en representació de l'Església Catòlica, que al 2019, a la COP25, a la COP de Madrid, va dir que no se podia entendre com no se poden dedicar més recursos humans, financers i tecnològics per a mitigar els efectes del canvi climàtic, perquè ens estan jugant moltíssim, de manera que sí que hi ha hagut reaccions com de persones importants com el Papa Francisco, que demana als polítics un compromís de veritat i una acció, és a dir, no només parlar, sinó passar a l'acció i buscar solucions. Com a solució a aquesta crisi climàtica, què necessitem? Necessitem un canvi de model de consum d'energia i també de recursos naturals. Per què? Perquè vivim en una societat basada en el consum desmesurat de recursos naturals i de combustió de petroli, gas i carbó i, per tant, en la generació de moltíssims de residus. Què solució tenim a tot això? Doncs, primer de tot, reduir el nostre consum d'energia, fomentar l'estalvi energètic i també les renovables. Però abans de les renovables, el que hem de fer és reduir i estalviar. I respecte al consum, doncs hem de consumir menys i millor. I en relació als residus, hem de reduir la nostra producció de residus. Solucions molt importants que tenim a les Illes Balears. Les Illes Balears ha estat pionera absolutament en afrontar el canvi climàtic i la crisi climàtica i anar cap a una economia circular. Com? El 2019 el govern ha fet una aposta molt clara per posar solucions a tot això. Com? Amb 2 lleis pioneres a Espanya i a Europa, tant la llei de residus i sòls contaminats de les Illes Balears com la llei de canvi climàtic i transició energètica. Aquestes 2 lleis s'adelanten a la normativa europea i a la normativa estatal, el qual per això diem que som realment pioneres. Què fa aquesta llei de canvi climàtic i transició energètica del govern balear que se va aprovar el 2019? El primer que vol és estabilitzar i
de fer un decreixement de la demanda energètica, és a dir, consumir menys energia i ser més eficients. Per una altra banda, fer una promoció de les energies renovables, però molt important, fer una descarbonització de la nostra energia, és a dir, dependre cada volta menys del petroli i del carbó. Per exemple, hi havia plantes a Balears que funcionaven encara en carbó. Doncs aquestes plantes que funcionen en carbó s'estan tancant. També el que es vol amb aquesta llei és reduir la dependència de Balears de recursos energètics exteriors, com pot ser el petroli, i dependre més de l'autogeneració d'energia, com poden ser les renovables. Quines coses fa aquesta llei de canvi climàtic i transició energètica del govern balear? Per exemple, fomenta que tots els supermercats de més de 400 metres quadrats tinguin obligatòriament a tots els seus aparcaments un terrat amb plaques solars, també fomenta la mobilitat elèctrica i també fomenta, d'altra banda, que les empreses de totes les Illes Balears, les mitjanes i les grans, facin un càlcul de la seva petjada de carboni de manera que puguin anar baixant el seu consum energètic, la producció de residus i que facin tot tipus d'accions de gestió verda de l'empresa. I altres solucions que tenim a les Illes Balears i a Eivissa i Formentera en relació a la crisi climàtica és tota la feina que ha fet l'Aliança Mar Blava per treballar per tenir un Mediterrani lliure de prospeccions petrolíferes i també promocionant una navegació més sostenible. Aliança Mar Blava ha treballat durant 8 anys ja per aturar aquestes prospeccions petrolíferes, ha defensat la biodiversitat marina, la pesca i el turisme i està composta per més de 120 entitats. Què és el que s'ha aconseguit en relació amb aquesta crisi climàtica mundial per part de l'Aliança Mar Blava, de la qual forma part moltes entitats de les Illes Balears i que ha recolzat tota la ciutadania? Tenim aquí aquest mapa amb tots aquests projectes de companyies multinacionals petrolieres que han volgut fer recerca de petroli a les nostres aigües i que finalment amb tota aquesta feina que ha fet l'Aliança Mar Blava s'han pogut cancel·lar tots aquests projectes. Molt important que aquí en el mapa també podeu veure la zona així a l'esquerra entre la península i les Balears, així amb ratlles, és el corredor de cetacis, que s'ha pogut protegir gràcies a un inici de feina i una demanda al govern espanyol de protecció d'aquesta zona de pas de les cetacis que venen del Mediterrani oriental i que van cap a l'Atlàntic. Una altra cosa molt important que ha aconseguit Aliança Mar Blava ha estat poder tramitar des del Parlament Balear fins al Congrés dels Diputats aquesta llei de protecció del Mediterrani que prohibiria qualsevol projecte petrolífer a les Illes Balears. Aquesta llei està encara a la cola esperant des de fa anys i actualment el projecte de llei de canvi climàtic i transició energètica del govern espanyol, Aliança Mar Blava està treballant perquè aquesta llei en el seu articulat prohibeixi definitivament totes les prospeccions petrolieres a les nostres aigües. I aquesta és la feina que actualment està fent l'Aliança Mar Blava. Intentar que a nivell estatal quedi totalment blindada en relació a les prospeccions petrolieres. I ara anem a parlar una mica del que és la societat de consum que està alimentant aquesta crisi climàtica de la que hem parlat fins ara. I tenim aquí un petit vídeo de 2 minuts que posarem. Desde naturalmente desaparecerán cuando haya detergentes, haya hidrocarburos, haya todas las sustancias que los hombres somos especialistas en verter por donde quiera que va. Hay alguien que ha llamado a la nuestra, así como se habla
bronce o de la edad del bronce, de la cultura del hierro. Hay alguien que ha llamado a nosotros, a esta, a la nuestra, la cultura de la basura, la cultura de los desperdicios. Verdaderamente es muy posible que este poco poético denominador de nuestra era actual haya acertado. Porque hay quien más optimista nos llama la época del átomo, la época del automóvil, la época del petróleo, pero ciertamente lo que más nos diferencia de todas las otras épocas, de todas las otras culturas, lo que más preocupa y lo que verdaderamente más puede transformar radicalmente la posición de la humanidad en el presente es la basura. Basura no solamente en forma de coches viejos que se afinan y se amontonan en los cementerios, basura no solamente en forma de bolsas de plásticos y de esos famosos envases sin retorno que van a llenar España y el mundo entero. Basura en forma de venenos disueltos en la propia sangre de los seres vivos que se van acumulando en nuestras vísceras. Basura en forma de toda clase de sustancias químicas sin las cuales ya no podemos vivir, incluido el alcohol y otros estimulantes. No cabe la menor duda de que la nuestra puede bien llamarse la civilización de la basura. Buenas tardes, señores. Bueno, pues en aquest vídeo hem pogut veure el molt conegut per tothom Félix Rodríguez de la Fuente l'any 1972 ja visualitzant aquesta crisi de residus basada en els plàstics unsolos. I explicam ara què és el que ha passat, quin problema hem tingut per arribar a aquesta cultura de la basura, en aquesta era de la basura. Estan basats en un model econòmic de fer servir i llençar. I com podeu veure aquesta imatge, el que estan fent és fer servir molts de recursos naturals, produir moltes coses, consumir i produir un residu. I podem dir que si poguérem reduir el 70% dels residus marins, podríem evitar danys econòmics que costarien 22.000 milions d'aquí a 2030. Això és una informació de la Unió Europea. El nostre model de consum ens ha fallat. Ens ha fallat perquè tenim totes les nostres platges plenes de residus. I si no fem res amb el plàstic d'un sol ús, al 2050 hi haurà més plàstic que peix a la mà. I això és una dada que ens va donar la ONU l'any 2017. Quin és l'impacte dels nostres residus? Aquestes són les quantitats de residus que estan produint al món. Estan produint 2.010 milions de tones a l'any al planeta. La mitjana mundial seria de 270 quilos per persona. I a Eivissa, fixeu-vos que estan generant per persona i any una mitjana de 662 quilos per habitant, superant la mitjana de Balears, superant la mitjana d'Espanya i superant, i molt, la mitjana d'un ciutadà europeu. Veieu que, a mesura que va passant el temps, la quantitat de residus que estem generant augmenta i augmenta. I aquí tenim un diagrama on podem veure de forma molt ràpida què és el que està passant a nivell mundial. Si veiem aquí aquest 13,5, que crec que s'està veient, veritat, que estic assenyalant, això és el que s'està reciclant al món, un 13,5%. El 5,5%, aquest més blau, més claret, això és el que s'està compostant. De manera que només, més o menys, un 20% s'està recuperant en forma de reciclatge o de compostatge. Tot l'altre, el que està en color groc, s'incinera, se crema i tot l'altre arriba a abocador, sigui controlat o descontrolat, o arriba a la mà o a un espai natural. De manera que només aquest 20% és el que estan realment reciclant i reaprofitant al món. L'altre 80% són residus que arriben directament al medi ambient.
Què passa amb els residus plàstics? Des del 1950, de tot el plàstic que s'ha produït al planeta, des del 1950 només s'ha reciclat el 9%. El 12% s'ha incinerat i la resta, pràcticament un 80%, ha acabat a abocadors a la mar o al medi ambient. Què passa amb els plàstics d'un ús? Perquè realment aquest és el gran problema que tenim. Fan falta només 5 segons per fabricar-los, 5 minuts per fer-los servir, però fan falta 500 anys perquè es descompongui. És a dir, tenim trilions de microplàstics i nanoplàstics a la nostra mà, dins dels organismes marins i fins i tot ja dins dels nostres cossos. Què significa aquest plàstic d'un sol ús? Doncs que hem de consumir molt de petroli. I a més, una cosa que molta gent no sap és que la major part del plàstic no se pot reciclar o bé no és viable econòmicament, que és exactament el mateix. Com estem gestionant avui en dia els residus a Eivissa i Formentera? Això és un esquema del que se feia fins ara, perquè ara estem, com sabeu, a un moment de transició, perquè ja sabeu que s'han fet les noves plantes de gestió. Què és el que se feia abans? Abans el que se feia era, o el que se fa encara ara, aquests contenidors de colors, se recull el groc, el blau i el verd, es duen aquí a l'estació de transferència que tenim al costat de Gessa i després en vaixell se'n van cap a les plantes de triatge i reciclatge. On se'n va el contenidor groc o on se n'anava fins ara? A Mallorca, una planta de triatge on se separaven els diferents materials del contenidor groc i després s'entregaven a diferents recicladors. El paper se n'anava directament a Zaragoza i el vidre també a Zaragoza i part a la indústria artesanal de Mallorca. De manera que tot anava al seu destí, com acabo de dir. Què s'està fent ara a Eivissa? Aquí posa la gestió futura de residus a Eivissa, això és una imatge del Consell d'Eivissa, però és la gestió actual, a les noves plantes que s'han inaugurat fa molt poc. Aquestes 3 primeres fraccions de dalt és tot matèria orgànica amb la que se farà compost. Després, els residus en massa i els envasos lleugers, és a dir, el que ve del contenidor groc i el que ve de la basura normal, entrarà a la planta i es separarà de la basura normal, es podrà intentar recuperar el vidre, el plàstic de totes aquelles bosses de fems en la que està tot mesclat, que malauradament passa encara molt. De manera que aquestes són totes les fraccions que s'aniran separant a les noves plantes i s'aniran separant per destinar-les a reciclatge o compostatge. Això és la incineradora de Mallorca, que fins fa 4 dies tot el del contenidor groc que no es podia recuperar, que com veurem ara és molt, anava directament en aquesta incineradora i es cremava. Això són 2 fotos de l'abocador de Canaputxa. Això aquí a l'esquerra, podem veure a l'esquerra dalt les cel·les de l'abocador. L'abocador de Canaputxa està fet a un torrent on està ple de cel·les on se van posant totes fems, sempre amb unes capes impermeables per evitar la contaminació de les aigües subterrànies, i aquí a la dreta veiem una panoràmica de tots aquests abocadors amb aquestes cel·les que de totes les que tenim, la majoria ja estan plenes, de manera que la vida útil que li queda al nostre abocador és molt poca, és a dir, menys de 10 anys. Per això és tan important aquestes plantes que han començat a funcionar ara, intentar reduir al màxim tot el que està arribant a l'abocador. I això són les plantes noves que tenim a Eivissa, ara mateix. A l'esquerra, un exemple de recuperació d'alumini, de llaunes, aquestes batlles, i aquí a la dreta aquesta planta a estrenar amb les cabines on estan els operaris que fan una selecció manual i totes les metodologies per poder separar el metall, els envasos, etc.
Com funciona el sistema de reciclatge a Espanya? És a dir, si hem dit abans que al món només s'està reciclant, des del 1950 només s'han reciclat el 9% de tots els plàstics, significa que alguna cosa no funciona. I a Espanya, especialment, funciona bastant malament. Què és el que passa? Ecoembes, que tothom coneix aquesta entitat perquè fa aquests anuncis de reciclatge i que hi ha molta publicitat, Ecoembes el que està fent és recollir els diners per poder reciclar tot el del contenidor groc. Com se financia Ecoembes? Doncs Ecoembes cobra per adelantar per tots els envasos que fem servir, és a dir, una botella, un tetrabric, una bossa de patates frites, amb cada cosa que comprem pagant per adelantat el reciclatge. De manera que Ecoembes, amb aquests diners, el que fa és, amb les plantes, ho separa tot i finalment ho du a reciclar. Totes les coses que duguin aquest punt verd seran, diguem, ja estan pagant aquesta taxa a Ecoembes, que record que la pagam cadascú quan consumim cada una d'aquestes coses. Però què passa? Se cobra tot, inclús totes les coses que no arriben al contenidor groc, també s'està pagant aquest reciclatge per adelantat. És a dir, tot el que acaba a la mà, tot el que acaba al camp i tot el que acaba fora del contenidor groc, també hem pagat el reciclatge, però no se reciclarà. I per què hi ha tants envasos al medi ambient? I tenim aquí un vídeo de 2 segons, d'un minutet. El sistema de reciclatge que tenim. Què és el que està dient? Coses que no està dient només Greenpeace, sinó que ja el propi govern balear, en declaracions de fa poques setmanes, ha donat la raó a el que està dient Greenpeace, a el que està dient Break Free from Plastic i a el que estan dient totes les entitats a nivell mundial que estan treballant per aquesta contaminació de plàstic. Això és un informe també de Greenpeace que parla de que tot el que es posa al contenidor groc no s'està reciclant. En aquest informe de març del 2019 se posa en funcionament que aquest reciclatge no està funcionant. La majoria dels plàstics que estan posant al contenidor groc, més o menys el 80%, acaben o a l'abocador o a l'incineradora. Per què? Què és el que no se reciclen? Tots els envasos que tenen PVC, tots els envasos de tetrabric, plàstics d'envasos embotits, de carn, de menjar preparat, envasos petits i taps com de iogurts, taps i totes les ferratines dels envasos. És a dir, la majoria del que estan seleccionant al contenidor groc, desgraciadament, no se recicla. I ara posam aquí les dades de l'informe del govern balear de fa poquetes setmanes on el govern balear deixa de manifest que només s'estan reciclant verdaderament el 25% dels envasos del contenidor groc. I podeu veure la gràfica
on posa a l'esquerra de tot form, això és matèria orgànica, i després la següent columna, que és la que ens interessa, que són els envasos lleugers. I vegeu en blau el que s'està reciclant i en vermell el que s'està incinerant, el que s'està cremant, que és els envasos del contenidor groc d'Eivissa i Formentera s'estan encara duent a Mallorca mentre les plantes comencen a funcionar al 100% i tots els nostres envasos, el 80%, estan sent cremats a l'incineradora de Son Reus que hem comentat abans. I quines són les conseqüències del nostre model de consum? Bé, doncs hi ha unes conseqüències molt importants cap al medi ambient marí. El 72% dels residus recollits en platges del Mediterrani són plàstics. Pràcticament el 50% dels residus que està recollint el govern balear a la costa també són plàstics i pràcticament el 100% del que està ingerint la tortuga boba com a residu també és plàstic. I com sabeu també, a l'oest de la costa d'Eivissa estan surant 30 voltes més microplàstics que a la resta de la Mediterrània. I en relació al plàstic també, 9 de cada 10 aus han menjat plàstic, 1 de cada 3 tortugues marines, la meitat de les balenes i els delfins, 1 de cada 6 peixos de l'estat espanyol i els crustacis també que han estat analitzats al lloc més profund de la Terra, la fossa de les Marianes, també s'ha trobat plàstic. I aquí tenim unes fotos de diferents problemàtiques que podem trobar amb el plàstic i els organismes marins. Quasi tots són plàstics d'un sol ús. I aquí tenim un exemple de com el plàstic s'està incorporant a la cadena tròfica a la mar. Per exemple, aquí tenim una pulga d'aigua, que és un crustaci microscòpic, on podem veure la part verd a baix, més fluorescent, aquest verd més viu. Això són partícules de plàstic que ha ingerit i que directament es veuen clarament al seu sistema digestiu. I, evidentment, si el zooplàncton, aquests bioorganismes microscòpics, tenen plàstic dins del seu cos, evidentment, tots els animals que s'estan menjant aquestes puces d'aigua i després tots els animals que se van menjant uns a altres, evidentment, sembla bastant clar que nosaltres com a humans també estem menjant plàstic. De fet, hi ha un estudi de WWF a nivell internacional, una investigació científica, que demostra que estem ingerint aproximadament la quantitat d'una targeta de crèdit cada setmana en la nostra dieta. S'ha trobat microplàstics a la sal, a la cervesa i a la mel. I a la femta humana també ha estat detectada el plàstic i tots aquests efectes del plàstic, que és una cosa molt nova, s'està investigant quines són les conseqüències damunt de la nostra salut. Una cosa molt important és que a l'aigua de les ampolles que bevem cada dia s'ha trobat microplàstics al 93% de l'aigua. Quasi tots els plàstics tenen químics i additius i podem trobar més de 11.000 químics que estan entrant en contacte directament amb el nostre menjar i amb la nostra roba també. I aquestes són diferents situacions en les que el plàstic ens pot afectar a la nostra salut. Primer, en la fase d'extracció i transport del petroli, després, quan es fabrica el plàstic a través del petroli i després tots els subjectes de plàstic amb els que estem en contacte, les botelles, tot el que està plàstic en contacte amb beguda i menjar, lloguerois, roba i objectes tan quotidians com mobles o rodes del nostre cotxe. I també el plàstic ens està afectant a la nostra salut en la forma de la seva gestió. Per exemple, quan es crema el plàstic a una incineradora, el que s'estan fent és s'estan produint dioxines, que són
unes substàncies que està demostrat que estan provocant el càncer en l'espècie humana. I aquestes són diferents malalties que s'està estudiant però que sembla que tenen molt a veure amb la ingestió de plàstic, tant en nens com en dones com en homes. Per dir alguna, podem parlar d'obesitat, de diabetes, d'infertilitat, de càncer de pròstata, de càncer de mama, etc. I tots aquests problemes s'estan començant a veure en la salut de les persones. Què és el que hem de fer amb tot aquest problema, amb tot el problema del plàstic? Doncs anar d'una economia lineal a una economia circular. Aquesta és la solució que tenim al nostre abast. Hem parlat fins ara que la crisi climàtica està molt centrada a canviar el nostre model energètic, deixar de cremar carbó i petroli i basar-nos en l'eficiència, la reducció del consum i les energies renovables. Però també és molt important, com hem vist ara, canviar el nostre model de consum de masses, on vivim en un món on quan més se pugui consumir, molt millor perquè el sistema econòmic funciona. Però resulta que tot això ens està duent a que la crisi climàtica segueixi sent un problema molt important. Hem de canviar aquest model cap a aquesta economia circular que acabam de comentar. És un repte molt important perquè vivim a un món on estan basats en el consum. Aquest és un model d'economia circular, on els materials nous entren una volta, però després es fan productes amb un disseny, d'una distribució i d'una forma de consumir que és molt sostenible. Són materials que són de molt bona qualitat i que estan fets perquè durin. No és el que tenim ara en la societat, que compram roba que ens dura un any, compram un endoll que ens durarà 5 mesos i que compram moltes coses de molt baixa qualitat que seran un residu en molt poc de temps. En aquesta economia circular es fan servir pocs materials nous on se fan coses de molt bona qualitat que duren molt i que hi ha molt poca generació de residus. Fixeu-vos que aquí hi ha una part molt important que parla de repair, reuse, de tot el que és reparació i reutilització. Què necessitem? Parlant abans que el sistema de reciclatge del contenidor groc a Espanya no funciona, doncs necessitem canviar a un nou sistema d'envasat. Per què? Perquè hi ha 5 empreses, per exemple, que treballen amb Breakthrough from Plastic, que són les que més contaminen el món. Si aquestes 5 o 6 empreses que hi ha en el món, que estan inundant el món de plàstics d'un sol ús, canviaran aquest model de produir aquests envasos que no sigueren d'un sol ús, sinó reutilitzables, el problema estaria solucionat. Per això aquesta entitat, Breakthrough from Plastic, treballa per pressionar aquestes empreses perquè canviïn el seu model i deixen d'inundar el planeta d'aquests plàstics d'un sol ús. Aquí tenim a Coca-Cola, tenim a Nestlé, tenim a Unilever, que són, si us fixeu en el menjar i les begudes, veureu que quasi totes són d'aquestes 5 companyies. I què és el que podem fer? Doncs canviar d'un sistema de begudes, per exemple, d'un sol ús a un sistema de depòsit i retorn. I no ens hem d'inventar res nou, perquè és el que teníem fa 40 anys a Espanya, que era que tu compraves una botella de Coca-Cola de vidre i quan la tornaves, te tornaven els 25 cèntims que costava l'envàs. De manera que cap persona tirava aquella botella en els fems perquè tenia un valor. Doncs això és el mateix, és a dir, com segurament heu sentit, a Alemanya recuperen el 98% dels envasos, en contra del que estem recuperant nosaltres a Balears, que és només aquell 20%. Com se fa tot això? Doncs simplement que quan tu tornes la botella, l'ampolla que has fet servir de Coca-Cola
d'aigua o de suc, te tornen 25 cèntims per cada botella, de manera que cap botella arribarà a la mà o ningú la deixarà tirada perquè té un valor. I aquest és el sistema que hi ha a Alemanya, que són aquestes màquines, també hi ha opcions manuals, que seria un sistema que voldríem per l'estat espanyol i d'aquesta manera aconseguir que pràcticament una part, el 100%, es pogueren recuperar aquestes ampolles d'un sol ús. Quines normatives tenim a Europa per anar cap a aquesta economia circular? Doncs tenim una directiva europea de juny del 2019 i tenim una llei de residus del govern balear de febrer del 2019, com hem vist abans. I també tenim un projecte de llei estatal de residus i sols contaminats. Aquí està malament. El projecte de llei estatal és de l'Estat. Doncs anem a parlar de la directiva. Al juny del 2019 surt una directiva europea que s'aplicarà a partir de juliol del 2020, que se basa en les dades de neteja de les platges a Europa i que veient la problemàtica dels fems, dels plàstics que han trobat a totes les platges i veient que el plàstic comença a ser un problema no només pel medi ambient sinó per la nostra salut, comença a pensar que hi ha que regular aquests 10 productes que són els que més se troben a la mà i a les platges. La directiva europea de juny 2019 està regulant aquests 9 productes que són, aquests 10 productes que signifiquen el 50% dels fems que podem trobar a la mà, que són llosques, que són globus, que són tàpers i envasos d'un ús de menjars, gots, palletes, botelles, bosses, coberts, bosses de patates, de snacks, de dolços i productes d'higiene femenina i també bastonets d'orella. Aquests són els 10 productes que estan contaminant en el 50% la nostra mà. I què fa aquesta directiva europea? Aquesta directiva europea, que entrarà en vigor al juliol d'enguany del 2021, el que està prohibint són coberts de plàstic d'un sol ús, agitadors de begudes, plats de plàstic, palletes de beguda, bastonets d'orelles, aquests contenidors d'aliments de suro blanc, també aquests palets dels globus i tots els plàstics aquests que diuen que són degradables en contacte amb l'aire. I això és el que prohibeix la directiva. Però anem a centrar-nos una miqueta en la llei balear de residus de febrer del 2019. Aquesta llei és pionera, com hem dit abans, a Espanya i a Europa. S'aprova al febrer, uns mesos abans que la directiva europea. És una llei inspirada en Europa, inspirada en les polítiques d'economia circular i que és una llei que parla que el plàstic és un perill molt important per a la salut humana. Quines són les finalitats de la llei? Aconseguir una major qualitat del medi ambient, protegir la salut humana, que això se diu de forma molt clarament, i garantir un ús prudent dels recursos naturals i promoure aquesta economia circular de què anem parlant tota la xerrada. I recordar, això és importantíssim, la jerarquia dels residus. Ni reciclar no és l'objectiu d'aquesta nova economia circular, sinó que el més important és reduir la nostra producció de residus i després la reutilització. Quan no se pot reduir, quan no se pot reutilitzar, anirem al reciclatge i si no se pot a la incineració i si no se pot en darrer lloc a l'abocament. Quines són les coses més importants de les que parla aquesta llei? Coses que ens deixaran molt sorpresos perquè estan en vigor des del febrer del 2019 però no ho sabem. Ara mateix, per llei, a totes les Illes Balears, els hotels, els restaurants i els bars
estan obligats a oferir i a donar aigua de forma gratuïta, no envasada, sense ampolla. Ara mateix podem anar a un bar, a un restaurant, a un hotel i demanar, per favor, un pitxer d'aigua i beure tota l'aigua que vulguem sense haver de comprar cap botella de plàstic. Això és una obligació que està en vigor des de febrer del 2019. I tot això se va fer per la contaminació tan alta que signifiquen aquestes ampolles d'aigua a Balears. Imagineu-vos quantes ampolles es podrien produir en un any, incloent la temporada turística. Altres prohibicions que van molt amb la directiva europea. Prohibits, i a més això és d'aquí a pocs dies, el 20 de març d'enguany, d'aquí a 2-3 setmanes, estaran prohibides a les Illes Balears qualsevol plat, coberts, gots, tasses i safates alimentàries d'un sol ús fetes de plàstic, prohibides a partir del 20 de març. Prohibides també totes les bosses d'un sol ús, les de la fruita només podran ser compostables, que ja estan a molts de supermercats. Les bosses primes del supermercat que abans regalaven, aquestes prohibides totalment, i només se podran fer servir les bosses del supermercat que pagues i que són com més gruixudes i composades en un 50% com a mínim de plàstic reciclat. Això ja ho podem veure als supermercats. Prohibides totalment les càpsules de cafè, de te i de caldos que no siguin compostables. Les monodosis que fem servir dins dels establiments, prohibides, i només estiran permeses les monodosis amb menjar i beure per emportar. Altres prohibicions importants per a les Illes Balears a partir del 20 de març. Les tovalloletes estiran prohibides llençar-les pel WC. És així aquesta prohibició. No estan prohibides les tovalloletes, però sí no se podran tirar per WC. A Eivissa i Formentera han tingut molts de problemes, com sabem, que hem trobat a la mà totes aquestes tovalloletes que venien de les depuradores, de manera que això serà molt bo pel medi marí. Prohibida totalment a les Balears qualsevol cosmètica amb microplàstic. Estan parlant d'escraps, estan parlant de pasta de dents, cremes solars i molts de productes que duen microplàstics, i cada volta que els fem servir el que fem és, per exemple, les cremes solars, quan anem a la mà, aquests microplàstics s'alliberen a l'aigua. Encenedors no se podran vendre ni distribuir aquells que no siguin bons, és a dir, que durin més de 3.000 enceses. I els packs de llaunes i ampolles de plàstic no podran dur material que no sigui biodegradable. És a dir, estan parlant dels packs de les llaunes i els plàstics que estan recobrint aquestes botelles. Tot això estarà prohibit, no podrem comprar begudes en packs que siguin de plàstic. I això seria tot el que faria la llei balear de residus. I per acabar, recordar que per anar cap a aquesta economia circular que necessitem fer una col·laboració particular entre tots. Per una part, seguirem pressionant a les grans empreses que estan produint plàstic d'un sol ús perquè canviïn el sistema cap a la reutilització, però nosaltres, mentrestant, podem fer un consum evitant els envasos d'un sol ús i fent servir envasos reutilitzables o de vidre, menjar a granel, local, de la illa, que sigui ecològic. Tot el que puguem fer servir de segona mà sempre serà molt millor. Productes de qualitat i que durin, reparar, reutilitzar tot el que sigui possible, fer servir roba de cotó evitant l'esportiva i acrílica, perquè cada volta que posem una rentadora tots aquests microplàstics de la roba acrílica se'n van directament a la mà, juguerois que no siguin de plàstic, tot el que és tecnologia, com aquest ordinador que estan fent servir avui, els telèfons que tenim, tot el que sigui possible de segona mà. Avui en dia ja és possible comprar absolutament tot de segona mà i amb una qualitat i inclús en període de garantia. També estalviar energia, contractar energia renovable, reduir els nostres viatges, sobretot els que són molt lluny, i cuidar-nos molt i viure amb molta tranquil·litat.
I això és el consell final que us volia dar i aquesta presentació i tota la meva feina que jo estic fent en relació a prevenció de residus, en relació a la crisi climàtica, ho estic fent amb aquest laboratori de transformació sostenible en el que estem imaginant una Eivissa que pugui ser una inspiració per la resta del món per una economia circular, regenerativa i inclusiva. Així que fins aquí hem arribat, espero que us hagi agradat molt i estaré encantada de rebre els vostres comentaris en el meu e-mail, que el teniu aquí. Així que moltes gràcies per la vostra atenció virtual i esperem en un altre dia que ens puguem veure en persona.